Què tal, família? Ei, aquí estem. Mireu, com sabeu, aviat donen d'alta la groga. I d'aquí una setmana tornarà a estar aquí amb nosaltres. He pensat que podríem fer-li algun detallet. Què us sembla? Sí, segur que li fa il·lusió. Malauradament, jo ara he de marxar. I una tasca així no li podem deixar al Bert, no t'ofenguis. Què et sembla si t'encarregues tu, Blava? En què consisteix exactament aquest detallet? No sé, un ram de flors, un regal, una postal signada per tots, una cosa senzilla. Un regal, un ram de flors i una postal signada per tots. M'hi poso ara mateix. No, tranquil·la, que encara queda una setmana. Ja, quan ho tinguis tot, passem comptes. Lava, estàs bé? Perfecte, ja sou aquí. No hi ha temps per perdre. Però què és tot això? A què et refereixes? A tot? Ah, el regal de la groga. Això és el regal de la groga? Encara no. He elaborat una llista de possibles regals distribuïts segons el preu, la distància dels establiments on es pot aconseguir i la satisfacció dels clients segons els comentaris que deixen a internet. Calia saber quina era l'opció més eficient, més assequible i la que més probabilitat d'èxit ens assegura. No ho entenc. Mira, he fet un gràfic. M'estic marejant, Però què li regalarem? Doncs espero resoldre-ho d'aquí 2 hores. Mare meva, i encara he de mirar el gramatge del paper d'embolicar regals de 3 botigues. Aneu practicant què posareu a les postals, que després no tindrem temps. Però que només era un detallet. Qualsevol cosa, perquè sàpiga quan l'hem trobat a faltar. Ha de saber la quantitat exacta. Però és que en una setmana no en tinc prou, si m'haguéssiu donat un mes... Escolta, Blava, has fet una feina excel·lent, Però no creus que t'has complicat molt la vida? Hi ha una manera més eficient de fer-ho? Et podem ajudar? Podeu? Sí, clar, entre els 3, en un pim-pam ho tenim. Què necessites? Benvinguda! T'hem trobat a faltar. Aquí tens un regal. L'ha escollit la Blava. Segurament no t'agradarà, és que no he tingut temps de comparar opcions, preus... La gent deixa molts comentaris a internet i no... Moltíssimes gràcies, quina il·lusió! No m'ho esperava gens! Segur que t'agrada? Molt! Quina il·lusió! Jo també us he trobat molt a faltar.